en Roy, Galiana, i el meu negoci és de drogueria i perfumeria Roy. El negoci el vam muntar en 1975, luego estem 46 anys al servici de la gent. Ens dediquem a la drogueria i perfumeria de tota la vida i després hem anat añadint, segons la necessitat del mercat, lenceria, bisuteria, article de regal i altres productes. El que més m'agrada és el tracte amb la gent, la familiaritat, el poder aconsellar i l'estar ahí donant un servici al poble. La idea va sorgir del meu pare, que en ficar-me en edat de treballar, barallarem diverses opcions i decidirem ficar una drogueria. Per a formar-me vaig acudir a València durant un any a una drogueria perfumeria en el centre, a València, i aquelles persones m'ajudaren molt. Me vaig formar i vaig compartir un any com si fos un fill d'allí. Després de 46 anys estem molt contents perquè unes persones van a seguir, Paco i Noelia estaran al front d'això i nosaltres molt satisfets de saber que no se tanca i de que puguem donar un servici al poble que fa falta. Bueno, pues jo soc Noelia i este és Paco, la meva parella, i des del dia 1 d'octubre anem a fer-nos càrrec de la drogueria de Roy, com bé ens ha explicat antes ell. En el nostre negoci, més que res, el que se treballa i sempre s'ha treballat i seguirem treballant, que conste que seguirem igual, en els mateixos productes, així el més important és que van a trobar productes de drogueria d'antanyo on no poden trobar en ningun puesto. També aseo personal, lenceria, paqueteria, productes de regal, bolsos, bisuteria i el més important, un tracte super personal, que a lo millor vas a un altre lloc i per lo que siga no te poden atendre així. Jo crec que és el més valuós. Un assessorament. Sí, i un assessorament. Entonces, nosaltres, quan vinguem a parlar en Roy i Maria José, jo crec que ho tinguérem clar quasi des del primer dia. Quasi des del primer dia. I conforme anava passant el temps ho teníem més clar. Nosaltres hem estat així formant-nos durant tot l'estiu en companyia d'ells i respecte a aquest tema tenim que dir que si ell està orgullós, nosaltres encara més. Sobretot perquè no coneixíem a aquestes persones en tanta proximitat. I tinc que dir-los des d'ací, aunque estan a Israel, que tenim molt que agrair perquè Paco i jo ens hem ensenyat molt. Jo havia tocat un poquet el sector, però Paco, per exemple, no. I li ha resultat molt fàcil, perquè tinguent una persona al costat dia a dia explicant-te les coses i recalcant-te això, allò, això se ven així, això es fa d'això, això es fa d'allò. És una gran ajuda. En quant a les noves tecnologies, Roy i Maria José no havien tirat avant, però nosaltres ho tenim clar, que volem començar a obrir un poquet
al Facebook, a l'Instagram i això, per a que mos coneguen, per a que coneguen tot el que n'hi ha dins de la botiga, perquè molta gent diu, ostres, no, i això també ho teniu, claro, si així n'hi ha de tot, saps? Personalment creguem que al poble, tant este negoci com molts negocis de carrer, que dic jo, pues, li aporta moltíssima qualitat de vida al poble, vale? Perquè és necessari que totes aquestes botigues, tots aquests negocis tiren avant, perquè d'ací mengen moltes famílies i és precís, i el tracte que tenen només creuen per la porta val tots els diners del món. Jo crec que se ho tenien que plantejar. Bueno, nosaltres crec que no som els més indicats perquè som nous emprenedors, però els consells que ens han donat així Roy i Maria José, jo crec que són molt valuosos. Vale? Jo crec que tinguent il·lusió, tinguent ganes de treballar, ficant-li moltes hores, no tindrem que comptar mai les hores. I com me va dir una persona també que vull molt, això és un altre fill i se té que cuidar i procurarem cuidar-lo. Pues, a veure, nosaltres som nous en arrimat en l'associació, però tenim molt present que ens van a tirar una maneta molt gran, vale? Perquè és una plataforma on pots consultar, te poden ajudar i en qualsevol moment que tinguis un dubte, pues, jo crec que estaran ahí, estan ahí. Donen a conèixer també el teu negoci d'alguna manera i jo estic segura de que ens van ajudar moltíssim. De fet, des del minut zero que estan així damunt de nosaltres i així ens tindran, igual que nosaltres a ells.